L'àrea mediterrània, tot i ser un gresal de cultures, no és el medi natural favorable que aparenta. La falta de precipitacions, l'absència de rius perennes i les tempestes torrencials, amb els seus efectes devastadors, són alguns factors que en determinen les característiques adverses. Així, les societats naixen dels esforços col·lectius per a dominar la natura, per a tindre cobertes les necessitats que sorgeixen al si de la comunitat. Esta relació amb el medi ha conformat i ha caracteritzat el territori al llarg del temps i ha variat, depenent dels usos de l'aigua, en cadascuna de les civilitzacions que l'han poblada. Els primers habitants de la costa mediterrània ibèrica foren tribus de caçadors-recolectors. Ocuparen els cims de les muntanyes perquè a la vora dels cursos naturals de l'aigua hi havia perills de riuades i major nombre de mosquits i malalties. Eren també llocs estratègics i defensius. L'increment demogràfic feu disminuir la caça i els fruits i això suposà un canvi immens en la relació del ser humà amb l'entorn. Aparegué el sedentarisme. Abandonaren les pràctiques nòmades que els obligava a desplaçar-se allà on hi havia caça i fou necessari instaurar pràctiques agrícoles i ramaderes. L'agricultura sorgí com una necessitat per a sobreviure. Per a l'home prehistòric, abans d'estos canvis en l'entorn, ser agricultor no representa cap avantatge. Una societat caçadora i recolectora que té animals en abundància i que no té problemes per a alimentar-se no necessita l'agricultura. Ser agricultor suposa estar lligat a la terra i ser ramader, haver de munyir i donar de menjar als animals cada dia. Más importante la agricultura es que uno no depende de los ciclos de la naturaleza para poderse alimentar. O sea, uno puede almacenar trigo, puede almacenar cebada, puede almacenarla en cantidades suficientes cuando ese producto no existe en la naturaleza. Eso es una ventaja. Desde un primer momento hay silos, agujeros excavados en el suelo, que se impermeabilizan en algunos casos con tierra para poder almacenar cereales que son excedentes. Esos excedentes van a permitir intercambios entre los distintos grupos humanos. La major quantitat d'aliments augmentà de nou la població i s'expandiren els conreus. A poc es poblaren llocs molt pròxims a l'aigua per a regar els camps. L'aigua per a beure es duia des dels naixements, de vegades a quilòmetres de distància, fins a pous pròxims a l'habitatge on s'emmagazemava. Els poblaments més antics del Neolític, entre els quals es troben la Marxuquera i la Falconera, en el massís del Mont Duver, a Gandia, se situen entre el nord de la província d'Alacant i el sud de la de València. Després, penetren cap a l'interior a través dels Serpis i més tard per la Valleta d'Agres i per la zona d'Ontinyent i Bocairent, cap a l'Alt Vinalopó i tot el Baix Segura. Cuando se produce la llegada a nuestras tierras de los primeros agricultores y ganaderos, que en fechas aproximadas podemos situar en hace 7.000 años, el agua, evidentemente, para una agricultura y una ganadería va a ser un elemento importante. Y aquí sí realmente se produce una inflexión, tanto en la ocupación del territorio como en el propio aprovechamiento de los recursos que da el agua. Ya que no debemos olvidar que el agua es necesaria para la alimentación de los animales, cuando se dispone de una cabaña ganadera, ya no son los animales los que buscan el agua, sino que es el hombre el que tiene que buscar el agua para que los animales puedan satisfacer su sed. Y por otro lado, el agua, no el agua fluyente, el agua de los ríos, sino el agua de la propia lluvia, es la que nos permite unas cosechas mejores o peores. La revolució social del Neolític aparegué en zones seques en les quals va fer falta la cooperació social per a canalitzar l'aigua. Es construïren dics, s'excavaren canals per a replegar-la, es feren pous. L'organització per a aconseguir entre tots aigua va fer que apareguen les primeres formes complexes d'organització social.
Les terres on es feren més assentaments humans són àrees que avui estan degradades i pateixen processos de desertització. Si existe una cobertura arbórea de pinos, de encinas, de carrasca, esa no favorece la alimentación de los animales. No son plantas que el animal coma con facilidad y se necesitan hierbas y eso también se ve favorecido por los incendios. Y los incendios suponen un cambio lento, pero que sí es progresivo y que se está produciendo a lo largo de los dos milenios siguientes, en donde la cobertura de nuestras montañas van a sufrir un cambio sustancial. Amb aquestes accions, el sol es debilita i les pluges torrencials es curaren les faldes muntanyenques. Consequentment, desapareix una cobertura vegetal frondosa i apareixen noves plantes de sotabosc resistents al foc, com les argelagues. A l'edat del bronze, en el segon mil·lenni abans de Crist, la densitat de població augmentà on major quantitat d'aigua hi havia, com per exemple la cometa de Villena. Però les accions de l'home en la transformació del sòl, bé per a cultius, bé per a pasturatge, tingueren els seus efectes. El paisatge es va despullant. La cobertura vegetal va desapareixent. I això segurament provoca una disminució dels recursos d'aigua. També, on hi ha més població, es necessita més aigua. I este és el moment en què apareixen les cisternes. Els poblats que tenen les fonts d'aigua llunyanes per a abastir-se d'aigua les substitueixen per cisternes. És el cas d'alguns poblats perduts en les serres, o el cas de l'illot del Campello o de la Lloma de Betxí. Tot i que amb els ibers van haver assentaments nombrosos que es podrien qualificar de menudets nuclis urbans, no és fins que arriben els romans que es construeixen grans ciutats. Els romans ocuparen espais territorials molt més extensos i variats. Si no hi havia aigua a prop d'on s'assentaven, s'encarregaven de dur-la. Escollien la ubicació de les ciutats per motius econòmics, com ara la riquesa de les terres o l'existència de mineria, per motius defensius o per motius de comunicació d'una zona amb una altra. La cultura valenciana con respecto a l'agua no debe olvidar sus antecedentes romanos, porque son unos antecedentes muy claros, no tanto en cuanto al regadío, sino en cuanto a las ciudades con fuentes y con balnearios, a los centros balnearios. Y a que la vida tiene en el disfrute del agua un capítulo importante. Esta concepció de la ciutat és més complexa. Necessita un sofisticat sistema d'aqueductes, canonades i cisternes per a transportar l'aigua de lluny, distribuir-la i donar un servei diari i permanent a tots els ciutadans. Així apareix la enginyeria hidràulica i la gestió de l'aigua, que desenvolupa sistemes de regulació jurídics i socials per la seva administració. Se desplazan caudales desde un curso de agua, se sabe perfectamente cómo canalizarlos y se hacen llegar a la ciudad. En el punto de su llegada hay una redistribución para distintos usos y luego también hay fuentes públicas que en los casos que tengan carácter monumental se llaman ninfeos. El xoc entre la cultura ibera i la romana suposà un gran pas en el desenvolupament econòmic del territori amb una utilització cada vegada més intensiva de l'aigua i de tots els recursos. I suposà, a poc, una disminució de la fertilitat de la terra, la pèrdua progressiva de les seues propietats físico-químiques i una insuficient capacitat per a retindre l'aigua. Quan arribaren els gots, s'apoderaren dels nuclis urbans romans tallant el subministrament d'aigua. El nou període que s'obria a la història està poc documentat. Aparentment, el poble visigot s'ubicà a les ciutats i aprofità les seues estructures, però a poc es va ruralitzar. La visigoda no era una societat cohesionada i va anant fragmentant-se en clans que es barallaven entre ells. Això provocà el desplaçament de la vida urbana al medi rural i s'abandonaren unes infraestructures que a la llarga es llançarien a perdre. No es tornaran a utilitzar fins a l'arribada dels musulmans. El món islàmic el que es troba és unes ciutats molt rurals,
i dos, en unes infraestructures hidràuliques que pràcticament havien quedat molt, molt col·lapsades. La València musulmana suposà el major desplegament d'enginyeria hídrica i la més sofisticada organització de les aigües que s'havia donat fins a aquest moment en el nostre entorn. S'introduïren els assuts, les sénies, de nou ferraments per a ocupar el sòl amb major intensitat. Els àrabs feren ben poc per l'abastiment de la ciutat. En canvi, els seus coneixements suposen una revolució en els sistemes de séquies de rec, que travessaven la ciutat per a netejar-la, per a donar servici als escorxadors, per a apagar incendis, però no per a beure. L'enginyeria hidràulica romana, deteriorada pels visigots, és substituïda per un sistema de pous particulars. Cada casa tenia un pou per a un ús familiar que incloïa beure. Este sistema perdurà fins a l'edificació dels embassaments de la modernitat. Els àrabs no crearen els sistemes de regadiu, però completaren i milloraren l'obra romana, tot introduint nous cultius i noves pràctiques hortícoles. Això generà unes ciutats plenes de vida, amb activitats socials, lúdiques i econòmiques, que necessitaren una fiscalització municipal exacta i complexa. Però esta cultura també arribà a la fi amb la fragmentació dels regnes de taifes i amb l'espenta conqueridora dels regnes cristians. Jaume I prengué València el 1238. En plena època de Reconquista, Jaime I se da cuenta que las fronteras entre la España cristiana y la España musulmana iba, digamos, ganándose terreno y retirándose, y se conquistaban zonas, pero luego se iban los soldados a otras zonas y esa tierra se recuperaba nuevamente por la España musulmana. Bueno, y entonces un sistema de asentar la población en una zona conquistada al sur de Valencia y consolidar la frontera era mediante el regadío. Con el regadío se estabilizaba una población, digamos, fiel, cristiana, aunque en gran parte quien gestionaba el agua también eran los antiguos árabes o los que estaban en la zona esta. Con esa idea, en el siglo XIII se crea la acequia real del Júcar por Jaime I. Es dona una societat multicultural amb una casta cristiana dominant i una altra sotmesa, els musulmans, que mantenien els seus costums. Els cristians que habitaven aquestes terres reberen un tracte legislatiu preferent perquè complien tasques d'autodefensa. Es concedeixen els furs, lleis medievals que permeten als ciutadans participar en el sistema de govern. Això genera a les ciutats importants nuclis burgesos amb un pes representatiu a les corts. Es crearen institucions comunals, d'entre les quals destaquen les comunitats de regants que han arribat fins als nostres dies i que impregnaren d'un caràcter col·lectiu a la societat valenciana. Això sí, mantenint en gran part del territori la continuació dels costums tradicionals musulmans i de la cultura mediterrània en l'organització social de l'aigua i del territori. És a dir, l'aigua continua sent, com en l'època dels sarraïns, un bé comú lligat al patrimoni reial, contràriament al que succeïa en altres regnes hispànics que la vinculaven al poder senyorial. Així, Jaume I tractava d'evitar el sorgiment del feudalisme. La repoblació cristiana de les terres suposà l'expansió del regadiu per tot el litoral de la comunitat, tot desplaçant molts musulmans cap a les comarques de l'interior. Fonamentalment, als llocs on s'implantà el regadiu, la propietat de la terra es repartia en xicotetes parcel·les. Al segle XV trobem ja una clara diferència agrícola i social entre els territoris de les planes al·luvials dels rius, on es disposa d'aigua i hi ha regadius, i les de l'interior del territori valencià, que són de secà i depenen de l'aigua de pluja. Al final del segle XIII, València era un regne amb un important creixement econòmic gràcies a l'horta. Els seus cultius i regadius la salvaren de la depressió econòmica en què caigué tota Europa a principi del XIV. Atesa l'estabilitat rural, els capitals burgesos s'invertiren en conreus com ara canya de sucre, arròs, blat, raïm i cànem, i les ciutats perderen poder. Al sud del Regne de València, la legislació d'aigües era diferent.
Amb uns rius menys cabalosos i més irregulars, l'aigua es presentava com un bé fraccionable i susceptible de ser venut, independentment dels camps que regaven. Sempre a preus abusius. Per a aplacar les protestes dels llauradors, Felip II manà construir el pantà de Tibi. Per a respectar els drets dels propietaris de l'aigua, s'establiren dos concessions d'aigües, les velles, que mantenien els privilegis, i les noves, que instauraven els drets de l'aigua lligada a la terra. Des de llavors, l'horta alacantina ha depès d'este embassament per a sobreviure. El més antic a Europa, avui ple de sediments. Al segle XVI, de les nostres terres eixiren quasi 170.000 persones a causa de l'expulsió morisca. L'expulsió morisca provocà una disminució de la població molt important en els camps de cultius i generà la crisi de l'agricultura al segle següent. La crisi també arribà a les ciutats, que arrossegaren una forta inflació. Però a principi del segle XVIII, fent ús de l'aigua com a motor de progrés, el Regne de València tornà al seu esplendor. El reformisme il·lustrat borbònic aconseguirà estendre regadius a les terres valencianes i acabarà una obra iniciada 4 segles abans per Jaume I. L'ampliació de la séquia reial del Xúquer. L'obra tingué una forta oposició i resistència en alguns pobles de la ribera alta del Xúquer, per la disminució del volum d'aigua per al rec que suposava l'ampliació de la séquia reial. Al segle XVIII hi ha una expansió del regadiu que abandona gradualment la canya de sucre pels cítrics que s'exporten a Anglaterra per a fer compotes, i del secà abancalant les faldes de les muntanyes i plantant parres. Es dessecaren les marjals per a plantar arròs i moreres. Tot això suposà grans ingressos, però la no reinversió feu que no hi hagués evolució. Mentre Espanya s'industrialitzava, només l'Alcora o Alcoi ho feien a les nostres terres, aprofitant la força dels seus rius per moure les màquines. La revolució al camp valencià arribà al Dànau amb els motors de vapor. Amb ells es podia extraure major quantitat d'aigua del subsol i fabricar màquines, ferrocarrils i vaixells per a l'exportació dels productes. El capitalisme valencià de principi del XX no invertix en grans infraestructures hídriques per la poca rendibilitat que a curt termini representava. Es feia imprescindible la intervenció de l'Estat perquè es garantira l'aigua. Esta intervenció no es dona fins al Plan Nacional d'Obres Públiques de 1940. Un fet molt important per al regadiu valencià fou la construcció del pantà de l'Arcón al riu Xúquer, entre 1955 i 1977, finançat per les comunitats de regants valencians de la ribera del Xúquer i les companyies elèctriques, sense cap intervenció de l'Estat. Los regadíos tradicionales del Júcar se plantean la construcción del Arcón. Eso se une a que hay a lo largo del río Júcar una serie de saltos eléctricos, pequeñitos saltos con pequeñas concesiones históricas, que veían cómo tenían un caudal continuo del río, pero cuando venían lluvias, pues veían pasar el agua por encima de sus tomas y perdían una gran capacidad de producción eléctrica. Con lo cual, lo que se quería era regular caudales en el Júcar y garantizarse pues, una mejor producción eléctrica sin perder un montón de metros cúbicos que no se turbinaban, y los regantes garantizarse las cosechas y sobre todo la supervivencia del arbolado en una situación de sequía. Entonces se pusieron de acuerdo los eléctricos y los regadíos tradicionales y constituimos la Unidad Sindical de Usuarios del Júcar, USUG, que es esta entidad emblemática que yo creo que es un ejemplo en el mundo de cómo los usuarios del agua son capaces de unir intereses, una simbiosis perfecta para hacer ¿qué? Pues una gran obra hidráulica de 1.100 hectómetros cúbicos. ¿Qué embalse hay hecho por y pagado por regantes y por usuarios al 100%? Pues el embalse de Alarcón es el único ejemplo de España. A mitjan segle XX, la indústria ha anat desplaçant a l'agricultura. Des dels anys 60, amb els plans de desenvolupament, la comunitat valenciana ha anat experimentant una transformació sense precedents en el sistema productiu que ha disparat la demanda d'aigua. El sector servicis, el turisme, la construcció i l'agricultura d'avantguarda han crescut de tal manera que la necessitat d'aigua en alguns llocs supera la que pot donar de si el territori.
Esta necessitat es converteix en una qüestió d'estat, perquè les conques hidrogràfiques més grans estan compartides amb altres autonomies que també reclamen l'aigua per al seu desenvolupament territorial. El gran problema de los regadíos tradicionales es que dependemos del agua que haya en el río. En esta situación, los regantes de cabecera del acuífero de la Mancha Oriental, hay sequía, se disminuye un poco las dotaciones, bueno, pero ellos siguen sacando agua del pozo y el acuífero se sigue sobreexplotando. ¿Qué pasará? Que el año que viene más agua irá a recargar el acuífero, pero ellos, hasta en la peor de las sequías, tienen garantizado el riego. Y además, cuando el agua está por arriba de la curva de reserva, quieren llevársela del embalse también, porque tienen derecho a llevarse agua del embalse. Ahora nosotros, para resolver el gran problema del río, cuando hay un problema lo primero que hay que hacer es una cierta autocrítica. ¿Qué tengo que hacer yo o qué puedo hacer yo para resolver este problema? Porque no podemos estar hablando de los malos, los buenos, y aquí nosotros nos quedamos como estamos y los demás que se vayan. Bueno, los regadíos tradicionales tenemos que analizar, ver la situación real, ver que todos los privilegios que hemos tenido en el uso del agua, que no han sido tales, sino que han sido a base de pagar, pero tenemos que ver en esa autocrítica qué podemos aportar para resolver el problema. Si volem que el progrés continúe el seu camí, s'han de regenerar les conques i trobar fórmules per a obtindre aigua. A priori, cap proposta és descartable. Desalatge, transbassaments, reforestació, noves normatives que obliguen a replegar l'aigua de les escasses pluges... Totes aquestes mesures poden tindre inconvenients, però segurament totes són complementàries. Anteriorment no existien les grans poblacions, però tampoc existien, per exemple, les depuradores i els sistemes de reutilització. Alicante i tota la zona sur de la comunitat, sobre todo se puso muy pronto las pilas y empezó a montar las grandes depuradoras, plantas depuradoras, desde el año 80, que empieza el primer plan director de saneamiento, etc. Lo que ocurre es que quizá ni se han ejecutado todos los planes en los tiempos, ni a lo mejor las soluciones técnicas han sido las más idóneas. Y por supuesto muchas veces ese agua que se depura no se está reutilizando todavía, porque una cosa es invertir en el sistema y luego plantear el sistema de aprovechamiento, es decir, la máquina o la depuradora está ahí, pero luego hay que llevar el agua hasta los campos o tal, y esos impases son los que realmente todavía están por solucionar. Al año 2000, la Unión Europea va a elaborar la directiva Marc de l'Aigua, que es de obligat compliment per a tots els països membres. L'objectiu fonamental és una política de conservació. L'eix central de la normativa és la qualitat ambiental de les aigües, la protecció dels recursos naturals i la planificació hidrològica per a tot el territori de qualsevol conca. També inclou el principi de recuperació de costos dels serveis relacionats amb l'aigua i els costos mediambientals. El estado medioambiental de la cuenca va más allá que la mera calidad de las aguas. Podríamos tener aguas de muy buena calidad y no tener ecosistemas correctos dentro de ellas, ¿no? Entonces la directiva Marco va muy enfocada ahí, pero no hay que olvidar tampoco que la directiva Marco da por supuesto que el agua para el mantenimiento de las actividades económicas se tiene también, cuando en realidad tampoco es que lo tengamos en países semiáridos como España, es un problema añadido. En países del norte el tema de la cantidad es un problema menor, mientras que el problema fundamental es el problema de la calidad y del estado ecológico, mientras que aquí tenemos los problemas de cantidad de agua que muchos países del norte de Europa no los tienen, que agravan de una forma importante los problemas a los que más se dirige la directiva Marco, que son los problemas de medio ambiente acuático. En molts territoris, la demanda és ja superior als recursos disponibles. Necessitem utilitzar l'aigua amb finalitats econòmiques i productives. Però també necessitem que els rius, els aiguamolls i els aqüífers tinguin aigua i estiguin nets. Quines responsabilitats estem disposats a assumir davant les generacions futures? Estem disposats a racionalitzar-ne la demanda, controlar-ne el consum i estalviar aigua
perquè la natura puga acomplir les seues funcions regeneradores? Cal una forta cohesió entre societat, cultura i economia per a afavorir avanços positius en el desenvolupament. ¿Podrem conjugar tots estos elements per a assegurar un futur pròsper?